autoritats, amics i amigues, molt bona nit i benvinguts a la inauguració de la 13a edició d'Eivissa Medieval. Abans de continuar, m'agradaria demanar un fort aplaudiment per a les persones que han gestat i han estat recolzant aquestes 13 edicions d'Eivissa Medieval. Avui és un dia molt especial per a tots perquè celebrem, commemorem, que l'any 1999 la UNESCO va declarar Patrimoni de la Humanitat a 4 de les nostres més preuades joies històric, culturals i naturals. Són uns dies en els que el nucli històric de la nostra ciutat d'Eivissa, com diu la cançó, tindrà uns colors especials i tindrà un aroma que mos traslladarà a altres temps. A més, aquest any hi hauran més coses per als ciutadans de totes les edats. I a més, també hi haurà més espai per a tots. És una jornada en què l'Ajuntament d'Eivissa vol també reconèixer la labor de les persones que han treballat durant tota la seva vida per l'artesania tradicional. Preguem a la segona tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Eivissa, Lina Sanzano, que vingui fins aquí a l'escenari a fer entrega dels Premis d'Artesania Tradicional. Li donem un fort aplaudiment. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, molt bona nit a tots. En el marc d'una nova edició de la Festa Eivissa Medieval, festa ja fortament consolidada, hem introduït alguns canvis que pensam faran més atractiva la visita de Dalt Vila. Per una banda, s'han ampliat l'espai desmarcat amb l'incorporació d'esbaluart de Santa Tecla amb la falconeria, esbaluart de Sant Pere amb les atraccions infantils i activitats, i esbaluart de Sant Joan amb el campament cristià renaixentista i les diferents exposicions. S'ha ampliat la decoració i els espectacles itinerants i s'ha intentat donar més protagonisme en els col·laboradors i grups locals. D'entre els participants locals, a qui aprofitam la vinentesa per agrair-los a tots la seva implicació, hi ha un grup que, a la nostra manera d'entendre, mereix un reconeixement especial. Es tracta del col·lectiu d'artesania tradicional d'Eivissa. Com deia col·loquialment i amb molta honra, els pagesos. Aquest col·lectiu es va implicar des del primer any en la festa medieval amb l'objectiu de fomentar i difondre les diferents tasques, oficis i artesanies que donen personalitat a la nostra cultura tradicional. Mare i filla inseparables l'una de l'altra i substituint-la molt sovint com a mestra d'aquestes tècniques, sa filla. Però el destí, amb les seues males passades, no ha volgut que sa filla en fos el que estava cridada a ser, sa seua digna successora. A elles dos, i amb tota sa nostra estimació, l'Ajuntament d'Eivissa es complau a otorgar aquest Premi d'Artesania Tradicional. Pregam en primer lloc que ens acompanyi la il·lustríssima senyora Mariana Sánchez Jauregui, alcaldessa d'Eivissa, per fer entrega d'aquests guardons. I pregam també en Angelines Jiménez i el seu marit, i en Armando, que ens acompanyin a l'escenari per rebre aquest guardó compartit.
Moltes gràcies pels aplaudiments. A continuació, demano també un fort aplaudiment per l'alcaldessa d'Eivissa, Marieta Sánchez Jauregui, que farà el discurs inaugural de la Fira Medieval 2012. Honorable señor presidente del Consejo Insular de Eivissa y Formentera, Vicent Serra. Dignísimas autoridades civil, militares y eclesiásticas. Amics y amigues. Sigueu tots benvinguts a una nueva edición de la Festa del Mercat Medieval. Celebración que conmemora la declaración de Eivissa Patrimoni de la Humanitat. Festa que hem preparat amb molta il·lusió i cercant el necessari equilibri preparat entre l'austeritat que imposen les actuals circumstàncies econòmiques i d'altra banda la voluntat ferma de l'equip de govern que m'orgulleix de presidir d'oferir als ciutadans i ciutadanes d'Eivissa i tots els seus visitants unes festes dignes y merescudes. La declaración de Eivissa Patrimoni de la Humanitat es un reconocimiento y un privilegio concedido a nuestra ciudad en diciembre de 1999. Y quiero recordar que en aquel momento el alcalde de la ciudad de Eivissa era Xico Tarrés. Moltes gracias a todos y us anim a apoyar durante aquestos 4 días. Moltes gracias. Moltes gràcies a l'alcaldessa d'Eivissa, Marienda. I a continuació, les acrobàcies i la excel·lent posada en escena d'una companyia que es diu Carros de Foc, que ens presenta un espectacle que han anomenat Negre i que és una fusió d'estils que jo estic segur de que ens encantarà a tots. Ens ve a contar una història de la mà d'una nena, d'una boixa, i és... Podríem dir que podria ser la vida de qualsevol dels que estem aquí. Són les coses que ens passen, les bones i les no tan bones, per fer-nos a tots ciutadans del món. Senyores i senyors, benvinguts a l'Edat Mitjana i visca la Festa Medieval. Bona nit. Bona Agustín!